La clàssica encaixada de mans durant la presentació d'ahir confirmava el fitxatge d'Oriol Codony, el porter amb el que el Voltregà vol reforçar la seva porteria durant la temporada vinent. Procedent d'equips com el Manlleu i el Lleida, Codony, de 20 anys, compartirà la posició de guardameta conjuntament amb Miquel Estrada. Bueno, jo que sóc d'aquí a la vora tinc molt clar, no, el que és el Voltregà. Un club amb molta història, un club històric, i que és el que sempre se sent, que es respira hockey, i és un lloc on sempre veus que els grans jugadors han anat sortint, grans jugadors d'aquí, i doncs serà un honor, no, poder formar part d'aquest equip i, bueno, afrontar-ho amb molta il·lusió. L'any passat ja vam fer una molt bona temporada i bueno, això vinc a sumar amb tot el que pugui, doncs, per seguir encara més amunt. Sé que la gent d'aquí, els entrenadors, els companys, la junta, tothom és molt ambiciós, jo també ho sóc, i per això sóc aquí. Crec que es fa un equip, ostres, molt maco, i bàsicament, doncs, a tope, amb els objectius molt clars i ser molt, molt ambiciosos. Amb l'inici de la pretemporada, el 16 d'agost, començarà un dels reptes dels porters, el de guanyar-se la posició per jugar, i que amb compromisos com la Supercopa d'Europa per davant no serà gens fàcil d'aconseguir. La competència és bona, val? I més si vols aspirar a anar amunt, tant els jugadors com la porteria ha d'haver competència. L'any passat, bueno, ja n'hi va haver, i volem seguir amb aquesta tònica, no? Amb en Tudi, sobretot, que ell ha set porter, i una mica, doncs, amb jugadors joves, doncs creiem que és lo important, i bueno, que sigui una competència sana i que tothom lluiti i treballi per poder-se guanyar el lloc. Amb la baixa de Javi Sánchez, que ha donat l'entrada a Oriol Codony, el club voltreganès està a l'espera de la confirmació d'un nou fitxatge que en dues setmanes podria fer-se públic. De cara a la propera temporada serien els dos grans canvis amb els que les files de la formació voltreganesa comptaria.